Aquadeus, l'aigua del sense control, sinònim de qualitat. Doncs sí, Helena, el seu manantial, Fuentealillo i Sierra Nevada són una de les aigües minerals naturals més equilibrades del mercat pel que fa a la seva composició química. A més, amb el seu tap Esport pots beure aigua de la manera més pràctica possible. També cal ressaltar que Aquadeus és una empresa amb un clar compromís amb el medi ambient. Només heu de descobrir molt més a www.aquadeus.es. Aquadeus. Font de vida. Sense control. Doncs ja estem aquí i ara ja és el remate final. Què fas amb el mòbil en la mà? Res, parla. Doncs que arribem ja quasi al final del Quasi al programa. final. Abans de fer res, recordem el sorteig d'avui, Helena, et sembla? Doncs sí, perquè de moment només fa porta una persona. Per això t'ho dic, Només em porta el Roger. al 93. 667 0022. Ens truqueu i ens dieu quin propòsit teniu per aquest any. Doncs sí. Saps? I podeu guanyar un jarrón, un gerro meravellós de... Meravellós. Meravellós, sí. Meravellós, aquí ho veiem, eh? Helena, 93 667 0022, però és que jo agafo el mòbil i tu la tablet perquè durant aquestes festes de Nadal hem estat molt connectats a les xarxes socials, com tothom suposo, però és que les festes ens han deixat moments divertidíssims a les xarxes. És que la gent és molt divertida. Clar, momentassos. I m'agrada molt que hi hagi humor a les xarxes. A vegades n'hi ha poc, De i a vegades Twitter sobretot s'ha d'anar en de vegades hi ha compte. tocanassos, Sí. i hi ha gent que vol criticar tot, però tenim aquesta gent val la pena. Doncs sí, tenim sort de que l'hem trobat. Hem escollit uns tuits divertits. Perfecte. Comencem pel primer? Comencem pel primer. Vinga, comencem pel primer, que el va escriure Aníbal Lecter, és la seva conta, i diu, ara veurem el Ara els anirem veient aquí, eh? Aquí està. Nunca te he dicho la causa de mi sordera. Y le digo, ¿podrías decírmela ahora? Las 7 en punto. Em sembla meravellós. No l'he pillat. Corxo, podrías decírmelo ahora, la hora, ahora. Ah! T'haig de traduir. Podrías decírmelo ahora. És molt bo. Bueno. I l'ha de dir a les 7 en punto. Es pixa sola. Es pixa sola. Molt bé. Fantàstic. Està molt bé, està molt bé. Però a mi em costa a vegades de pillar-lo. Aquest és una cota, jo la segueixo i em fa molta gràcia. Vinga, anem amb el següent. L'ha dit Soy no tú. Soy y no tú. Y diu, iba a salir a correr pero llueve. Es la frase que nos mantiene alejados a los del norte de entrar en la secta del running. Secta queda tan ampla. Bueno, iba a salir a correr però llueve. És la frase pues que és una excusa. Clar, sí, això és veritat. No volen anar a córrer. És veritat. A los del norte, a més a més. A los del norte, perquè los nortes són fuertes. Sí, són robustos. Això mateix. Anem amb la següent, va. No volen entrar dintre de tots els running, que és veritat que tothom està fent running tot el dia. Tu faries running si pogués? Mai a la vida. Clar, és que al final... Mai a la vida. A més, et casques els genolls. Que t'ho dic en sèrio. Aviam, però, Helena... Has de saber bé córrer. Jo me'ls destrosso. És que t'he de dir una cosa, hi ha gent que no sap córrer. No, clar, és que no sé si m'ho vas dir tu. Bueno, jo ho veig també, eh? No tothom sap córrer. No, hi ha gent que parecen patos mareados. Jo prefereixo mareados. caminar ràpid. Sí, perquè si intentes córrer i ho fas malament, fas la pena. És com un pac, com un ànec. Sí. És com un ànec marejat. Doncs Soy no tú ens deixa aquest. Si el següent et fa més gràcia, que tu no et fa gràcia ni un. Que és de la conta Craca. Craca. Diu, después de Reyes empiezo la dieta. Y le diu l'altre, cae en fin de semana. Dice, bueno, pues después del verano. Sí. Està molt bé. Aquest està molt bé. Que tampoc vol fer dieta. És el mateix que el running. Excuses n'hi ha moltes. Excuses n'hi ha moltes. Però amb tant d'humor n'hi ha poques al final, eh? És veritat. Clar que sí. Tu faràs, ara aprofitant això, faràs dieta aquest any? Mai. No. Digues que sí. No, perquè saps què passa? Jo tinc una teoria. Sí. Quan tu dius vaig a fer dieta, t'estàs fent una prohibició. I què li agrada al ser humà? Tot lo prohibit. Ja, és veritat. Llavors no la fas bé. És veritat, eh? Ah? Contra más prohibes, peor. Claro, llavors jo des del dia que vaig dir a la meva vida no penso fer dieta. Mai més a la meva vida.
Però saps, ho porto Tampoc millor, et fa falta, també t'he de dir que tampoc Bueno, et fa mira, falta. estic bé, no em puc queixar. Per això, estàs molt morena per això, aquest Bueno, perquè, Nadal... mira, has aquests dies Clar, què? he fet molt retiro a casa, Sí? he fet poques coses, però he fet molta terrassa. Molt bé, o sigui que has pres el Llavors sol. anava treballant, anava escrivint, perquè estic escrivint coses, i llavors m'anava Clar. donant el sol tot Jo és que he el dia. estat a un altre lloc, però tu que has estat a Barcelona amb 20 i pico graus al Nadal, Imagina't. és molt fort això, Molt. És molt fort. Molt fort, molt fort. Però bueno, dejamos la dieta para verano llavors. Vinga, però, va. Helena, anem amb el següent, va. Va, toca. Em toca a mi, El 4. Anem amb el 4, ho diu Erpali, perdón. Erpali. Una vez concluida la Navidad ya se puede afirmar que el mejor cava es el que se tira por un fregadero. Això sí. Però és que, a més, saps el que diuen que si tires Coca-Cola o cava pel... Sí, que... Desatasca? Sí, Pues és això. sí, desatasca, Ara, sí. si al Nadal t'ha quedat cava i has hagut Però- de llançar-ho, clar. vol dir que has begut una mica massa. Clar, és que al final el mejor cava és el que se tira por un fregadero. Està molt bé, està molt bé. Està Erpali ha caigut en el Erpali. moment oportú. Total. Vinga, següent. Som-hi. The Raven. The Raven. Una cosa, Què? els noms d'usuari, si us plau, canvieu-los perquè Sí, són molt horribles. complicats, amb Això lo és fàcil horrible. que és Sergio López i Nena Batista. O Pepi Valladares. O Pepi Valladares. Bueno, Valladares No sé qui és. Qui Una de és? Telecinco. Ah, no. Seguim, va. Bueno, The Raven. Vinga. Diu, ¿te gusta el sol? Y diu, prefiero la sombra. És tan dolent. A mi saps el que em fa riure? L'Helena. L'Helena Jo? Riet, sí. Perquè això a mi no em fa riure. Bueno, Ai, és graciós. Però tu et pixes. Saps què passa? Que és... Saps per què a més ric molt? Per què? Perquè és la típica contestació que faríem l'Arnau i jo. Sí. I per això És un ric. humor molt... Com es diu aquest tipus Sí. d'humor? Negre no. No sé si és negre, O si és verd. rosa, però és tonto. Sí, sí, és un Llavors, humor de- a l'Arnau i jo, que l'Arnau és el nostre director, Sí. doncs... Prefiero la sombra. Sempre estem parlant Sí, sí, d'aquesta sí. manera, ell És i cert, jo. és I cert. som els únics que riem aquí. I per Esteu això ric. en una taula de 5 i vosaltres dos només sou el que rieu. riem d'aquestes Sí, sí. tonteries. Ai, Déu meu. Pues te gusta el sol? Pues prefiero la sombra. Aquesta piulada que fa referència a l'Arnau i a l'Helena Ah, del programa, però anem amb la següent, atenció, que és la niña repollo. Digue'l. És molt bo. La niña repollo diu: soy albino, yo al Jerez. És boníssim. Jo no sé la gent Saps què és ser albino? Sí, sí, que no tens molt ros. pigmentació a la pell. És blanc. Em diu, ja sabes lo que és albino, però si no és lo important en aquest xiste. Ai, és molt bo, perquè Ah. li està dient que és albino de Sí, sí, cabell. està molt bé, I l'altre està. es pensa que és de beguda. Jo al Jerez. I el Jerez. La niña És molt repollo, bo. Aquestes Ai, piulades, molt bona, Helena, molt bona. que Déu-n'hi-do. Com Molt les has bona. trobades, aquestes piulades? Perquè estic molt avorrida. Passant. De vegades estic avorrida, perquè dic, ai, que divertit aquí. Clar que sí. I ric, igual que ric aquí. Imagina't. Com sola. Tu sola, no? Jo sola. Tu sola. Molt bé, Vinga, som-hi, va. Vega Space diu, ¿por qué le llaman papel de regalo si cuesta 3 euros? Això és veritat. Això és real. Això és veritat. Si és de regalo, És molt... hauria de ser coste cero. És molt car el paper de Molt regal. car? És molt car. Molt és car. molt car. Per això hi ha aquestes cues al Corte Inglés. Sí, Boi, sí. Bueno, a centres El paper comercials. de regalos i cuesta 3 euros. Clar, hi ha aquestes cues perquè dius, bueno, pues mira, no compro paper. Clar, sí, sí. Que costa 3 euros. Vaya tela. Ai, senyor. Anem amb el següent, que Vinga, ho diu va. Yetilan. Yetilan. Mi mamá llama a esto Star Wars, superadlo. Pues et diré una cosa. Él és Starbucks. Ella li diu a l'Star Wars, a l'Starbucks, però jo et diré una cosa. La meva àvia, M'encanta. que suposo que ens estarà veient, saps com li diu al sushi? No. Sushuki. M'encanta, t'ho juro, T'ho prometo. m'encantaria fer un diccionari De paraules així, no? paraules de la gent gran que canvia. Però és que ho diu Jo el meu superconvençuda. sogre no deia capravo, deia cacapravo. És més difícil encara. I el jacuzzi li deia siracuzzi. Syracuse, sí. Vaya I tela. m'encanta. Però és que aquest tuit m'encanta, que li digui Star Wars.
Mare de Déu. A la pel·lícula igual li diu Starbucks. Starbucks. Doncs aquesta mare que li diu Star Wars a Starbucks, però anem amb una altra Helena d'Antena 3, que parla d'Antena 3. Aviam, de què parla aquest? Què diu d'Antena 3? Aviam. La gran La gran muralla china se levantó durante una pausa publicitaria de Antena 3. És veritat, això té és molt... tota la raó. Per què fan? Volvemos en 7 minutos. Això és molt fort. Tremendo. 7 minuts de publicitat. És que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I si vols veure una pel·lícula, ja ni te cuento, perquè clar, van tallant i van ficant publicitat. I no, et donen temps d'anar al lavabo, anar a buscar aigua, anar a buscar el nen a la guarderia, tornar cap a casa. Et dona temps a tot. Anem amb l'últim, va, Helena. Anem amb l'últim. Vinga, va, l'últim. Ho diu de Sodio. Os recuerdo que para la noche de Reyes lo primero también son los cuartos. Jo no l'he entès gaire. Pel fi d'any, los cuartos de fin de año, que tothom s'equivoca, pues ella ha ficat aquesta tonteria amb aquesta frase. I ho trobo molt graciós. Ah, ja està! Ja està. Es nota que els has escollit, no? Es nota que els has escollit tu, però Déu-n'hi-do. Gràcies a les xarxes socials que a vegades ens divertim més del compte, Helena. I gràcies a tu per escollir aquests moments meravellosos. Doncs bé... Si us agrada, escolleixo més, Si no, ho farem. No ho fem més. No, sí, ho farem. Ho farem i ho farem amb més gent i així riurem més. Helena, et sembla? Acabem ja el programa d'avui, que ha sigut meravellós, però agafant l'únic que participa... Espera, que vaig a barrejar. Qui s'emporta aquest meravellós premi d'avui del programa és... Atenció, doncs molt fàcil. El Roger de Barcelona, que ens ha trucat i ens hi ha de dir menjar menys. Menjar menys. Que sigui, Roger, aviam si demà truqueu molts més. Demà tornem a les 12 en punt. Tu vindràs a les 12? Jo a les 12:10. Bueno, doncs jo aniré tirant. Fins demà. Fins demà.